Sí, això està funcionant. Hola, soc Joan Calel. Soc aquí a la Rambla, he vingut a veure si puc trobar alguna indicació de la ubicació del diagrama. Estem exactament davant del famós Moca, no sé si el veieu per aquí darrere meu. Bé, doncs aquí al Moca, que ja existia als anys 30, van disparar contra George Orwell. Ho van fer des de la façana del Poliorama, que queda més o menys cap allà. Eren els temps en què per aquí hi havia la seu del PUM, bueno, dels partits i de les forces anarquistes. Em sona una miqueta. Anem a veure si pel Moca trobem alguna coseta. Estem per una mica il·legal de passar per aquí pel mig. A veure... De moment el Moca està funcionant normal. Però obrirem el wifi. No fos cas. Si trobem alguna cosa. No sé si hauríem d'estar dins. A veure, provarem d'obrir un navegador. A veure si no ens controla el no. Difícil això, però bé, ho intentarem. A veure. M'encanta la velocitat d'aquests trastos. Hi ha una xarxa inalàmbrica. Anem a veure si està oberta. A veure. Una xarxa... No pas. Bé, farem una voltera per dins a veure si trobem alguna cosa que ens cridi l'atenció, però a mi em sembla molt que no és el lloc. Com a mínim no està a la vista. M'ha semblat veure el servidor, però aquí el servidor hi ha. Hauria de ser el diagrama, en tot cas. No sembla que sigui el lloc. Bé, farem un saltet fins a la plaça Orwell. És el segon punt on sospitem que podria haver-hi el diagrama. Connectaré una altra vegada des d'allà. Estem a la plaça Orwell. Plaça George Orwell. No és que abundin molts castanyers per aquí, precisament. Tenim la famosa escultura. Us ensenyo ara mateix. Sí, va tenir força crítiques en el seu moment. Tenim un bar Bahia. La Verònica està tancat. El bar Lisa. Un altre bar amb tapat. No sé, podria estar el diagrama dintre d'aquest trasto? No sé. És que no t'ho sé dir. Obrim el wifi. A veure si ens troba alguna senyal. Aquí hi ha imatges. Diria que és Hèrcules, no estaria segur. Aquí hi ha una fletxa dalt pintada. Queixes dels veïns, normal amb el no. Sí, tampoc no es queixen gaire alt, no sigui cas que els donin problemes. Hi ha una fletxa allà dalt, no sé si podríeu veure-la. Bé, a veure, què tenim aquí? Hi ha cap wifi per aquí? Oh, hi ha uns quants. Hi ha un sense seguretat, pon aviso, una fleca, molts amb la seguretat posada, fi de wifi,
wifubcn.cat. N'hi ha molts. Coach. No ho sé. Molts cartells. Persianes baixades. Em sembla que estem exactament igual que estàvem al principi. Bueno, de moment seguirem mirant una miqueta més, no crec que trobem res més. De moment, Kalel s'acomiada des de la plaça George Orwell, intentant a veure si trobem alguna dada més per trobar el diagrama del servidor. Fins ara.